Avui l'ocupat se'n va de picaeta a les proves en remet perquè el nom parla per si mateix. Hola, Vicent. Plat Estrella està claríssim, però ara parla'ns del lloc de treball que oferiu. Pues mira, ara sí estem en la Teperia, un bar d'Algemesí. Oferim un lloc de treball que és d'un cuiner, en el qual així tot el que tenim són 90-95% de tapes elaborades caseres, sobretot gratinats, calentats. Per tant, la seva especialitat ha de ser issa. Ha de ser issa. Ha de tindre experiència en I, a més, té que tindre un toc personal a l'hora de cuinar, ser ordenat, net. Ens agradaria que començara a treballar a meitat d'agost, ja que en temporada alta de setembre es comencen les festes de lo que són la Mare de Déu i Setmana Bous, entonces així es comença a vindre tota la gent d'estiu i de la platja i tot, i faríem un contracte de jornada completa en el qual ahir estaríem parlant d'un preu entre 1.000 i 1.200 euros a cobrar. Pues mira, així, com podem comprovar, així t'ensenya el que és el local, així tenim en la vitrina totes les tapes, tenim 26 classes de pinxos. Sí, però Vicent, això, este negoci no és novetat. N'hi ha molts que es dediquen al mateix. Quina és la diferència del vostre? Són caseros. És a dir, no tenim ni carn congelada, ni, per exemple, el codillo que tenim nosaltres, mos l'elaborem nosaltres. El peix és fresc. Vull dir-te que és que la carn i tot és casero, i això la gent ho valora molt. I ara mateix hi ha marxa, perquè estem a l'estiu, tot el món d'ací habitualment se'n va a Cullera, no? Sí, a veure. Les platges dels voltants. Sí. Marxa no n'hi ha. Esperar a que arribi setembre, temporada alta, i així, com podem comprovar, la cuina és totalment diferent a les altres, ja que no fem classes d'arrossos, fideuà... Entonces... Sí, bàsicament s'utilitza el forn i poc més. Correcte. Juni, ¿quién es el secreto de la tua cuina? Bueno, pues como puedes ver, hay cosas que vienen preparadas, también preparo aquí cosas, cada día intentamos ir renovando un poco, haciendo montaditos nuevos para que la gente no se aburra y venga a probarlos. Claro, siempre llama mucho más el probar algo nuevo, porque si no vienes y siempre está lo mismo. Entonces, es ir intentando renovar un poco. Necesitas ayuda, ¿no? Sí, hay días que sí, ahora está un poco más flojita la faena, pero hay días que necesito que uno de ellos se suba y me eche una mano, porque es que si no, no doy abasto. Portes molt de temps treballant a la hostelería? Sí, he trabajado en pizzerías, restaurantes, como camarera y bueno, ahora aquí, que llevo 2 mesecitos. Però sempre relacionat en este tipus de cuina, no? Sí. Això és important, que ja tindrà experiència. Ja tenia experiència. Nosaltres, recapitulem, busquem un cuiner per a treballar en esta taperia d'Algemesí que vos acabem de mostrar. Esta ha sigut la nostra oferta del dia. Nosaltres continuem buscant.